Hola, Menorca. Aquest proper Sant Jaume no hi haurà cavalls als carrers del castell, ni tampoc se celebrarà cap acte en participació de caixers. Així es va decidir ahir, de manera consensuada entre la Corporació Municipal, la Junta de Caixers i la Policia Local del Castell. La decisió es pren des de la responsabilitat, el sentit comú i s'estima cap a la festa, i anteposant la seguretat i la salut de les persones a qualsevol altra consideració. En aquest sentit, l'Ajuntament farà feina per dur a terme aquelles activitats que siguin compatibles en la situació que estem vivint i demana comprensió i col·laboració als veïns i veïnes del castell. Les obres de reconstrucció del Verge del Toro segueixen endavant sense pressa però sense pausa. En aquests moments s'està treballant en la façana principal. Ria Menorca avança en la seva conquesta del mercat europeu de la mà d'Oiso gràcies a la col·lecció de barques menorquines que s'han posat a la venda a la botiga en línia de la coneguda cadena de roba interior, d'esport i de casa. La col·lecció inclou 3 models tradicionals de pell en color marró i blanc metal·litzat, planta de cuir i sola color carmel. La Creu Roja de Ciutadella porta venudes prop de 1.000 paperetes de sorteig de les carotes de Sant Joan, de l'any que no hi haurà Sant Joan, i que seran rifades els 2 de juliol. Recordem que l'autor de les carotes és el pintor i escriptor Pau Faner i que la persona agraciada haurà contribuït a una bona causa, donat que els beneficis aniran a la Creu Roja de Ciutadella per fer front a les necessitats sorgides de l'actual crisi. El termini per participar en el Premi Ciutat de Moda Escultura començarà el pròxim 8 de juny i romandrà obert fins al 10 de juliol. Les obres s'hauran de lliurar a les oficines del Servei de Cultura situat al claustre del Carme d'Amor, entre les 9 i les 14 hores de dilluns a divendres. També es rebran obres el capvespre de dia 9 de juliol de 17 a 21 hores. El lliurament de l'obra haurà de ser amb cita prèvia. Piulada de l'Ajuntament de Ciutadella que declara la platja Gran com a primera platja de Ciutadella sense fum. Hola Menorca, per demà dissabte esperam una altra vegada un dia molt variable. La veritat és que les previsions s'apunten a que serà un dia amb sol, però també serà un dia on els nigolats poden créixer, on pot estar tapat, sobretot al matí. Al matí es pot xicar amb boires, amb boirines, inclús no es descarta qualque precipitació, això sí, seria molt anecdòtica i molt feble. Se suposa que després, quan avanci el dia, té que fer sol. Les temperatures 27, com a molt 28 de màxima durant els migdies, i les temperatures des vespres i matinades notareu que són fresques. Inclús qualque jaqueteta al matí encara és necessària, i és que les temperatures mínimes estaran envoltant dels 14 a 15 graus, i aquests vents que estan bufant fort aquests dies seguiran moderats i després en principi sí que tindrien que anar amainant. Demà seran de component entre llebeig i ponent. Si us hi fixeu, estem tinguent un juny que de moment sembla que no acaba d'arrencar, i és que les previsions més enllà marquen que les temperatures quedaran molt a retxa. Inclús a la península Ibèrica aquests dies està esperant l'arribada d'una ciclogènesi explosiva, per dir-ho així, que és la formació d'una borrasca molt potent que arribarà en el nord d'Espanya i que realment és molt atípica per a aquestes alçades de l'any. Deixarà molta precipitació, molts de vents, i inclús pot deixar neu a dalt de les muntanyes, és a dir, que un juny típic dins un any que tampoc està seguint gaire típic. Moltes gràcies a tots i molta força.